Perché avete deciso di fare un'esposizione sull'indumentaria? Quin treball logístic s'ha fet des de l'unitat de fons fins al muntatge en sala? I quines són les consideracions que heu tingut en compte a l'hora de tractar les peces? Quin tipus de col·leccions es mostren a l'exposició? Quina va ser la influència de la moda internacional al tratge de Llauraora o valenciana?